Pròximament, a Cròniques de Barcelona, ens deixarem portar pel modernisme, un moviment que va situar Barcelona dins el mapa de les avantguardes. El modernisme és exuberància, exceso, quasi. La ciutat va quedar absolutament paralitzada. Que quan esclata la bomba al Liceu, ell estava dintre del Liceu. Sí, sí, jo m'agradaria de dins del Liceu. Què hi havia darrere d'aquella recerca de l'art total? Quines van ser les figures més rellevants del moviment? Va ser tot tan brillant com semblava?